És important fomentar bons hàbits durant la infància perquè aquests seran uns determinants de salut durant la resta dels anys posteriors. Actualment, el principal risc que tenim és el sedentarisme i l'excés de pes. Els nostres fills haurien de dormir mínim 10 hores al dia. Evitar les pantalles abans d'anar a dormir i crear rutines de son ens pot ajudar en aquest hàbit. Pel que fa a l'alimentació, és important que els nostres infants consumeixin 3 fruites i 2 hortalisses durant el dia. Una bona opció és la fruita fresca a mig matí i sobretot, si no hi ha aquesta opció, donar coses com per exemple un làctic sense sucre o una torrada. És important evitar els iogurts ensucrats, la brioixeria, les galetes i els sucs envasats, ja que estan molt relacionats amb l'obesitat. L'activitat física és fonamental, es recomana fer 1 hora d'activitat física al dia, moderada. Una bona opció és anar en bicicleta o caminant a l'escola, per exemple. Si a més aquesta activitat física la fem en contacte amb la natura, es beneficia a nivell emocional, físic i a més podem compartir un temps en família. Pel que fa a les pantalles, recordem que la televisió també és una pantalla. S'han d'evitar les pantalles durant els àpats, evitar-les abans d'anar a dormir, 2 hores abans, com hem dit abans. El màxim de temps que està recomanat en els nostres infants és d'1 hora al dia. Els mòbils i les xarxes socials en aquesta edat no estan recomanats. I pel que fa als videojocs, és molt important que estigui en supervisió d'un adult i que s'utilitzi el codi PEGI, que és una referència europea que indica edats i continguts en els videojocs. Pel que fa al benestar emocional, és important que els nens puguin expressar les seves emocions i els seus sentiments, que puguin comunicar-nos que estan tristos, que estan contents, que estan enfadats. Tot això ens beneficia el seu benestar emocional. Aquests sentiments els farà estar més segurs i els ajudarà en la frustració i en la gestió emocional. Vivim en una societat en què hi ha molts factors externs que no ens ajuden a mantenir uns hàbits saludables. Per tant, el paper de la família és clau perquè vosaltres acompanyeu els vostres infants i els ajudeu a mantenir aquesta salut. Des de l'equip de pediatria volem posar el valor que teniu les famílies per a la salut dels vostres fills, no només ara, sinó en els anys que vindran.